Quina diferència hi ha entre un correu electrònic formal, informal i col·loquial? La diferència en el to, el vocabulari i la fraseologia que trobem en els correus formals i informals la marquen principalment tres factors: el destinatari del correu, la relació que tens amb ell, és a dir, el nivell de confiança i coneixença, i la situació comunicativa. Veritat que a una persona desconeguda no li parles igual que a un amic o un company de faena? I tampoc parles de la mateixa manera quan estàs a taula, dinant amb la família, que quan tens una reunió d'empresa. Per tant, sempre hem d'adaptar la manera com parlem i, en este cas, com escrivim. Tot seguit et mostraré 3 exemples de correus i veurem quines característiques tenen per considerar-se més formals o menys. Estes mostres de correu les trobaràs al blog, a la guia de com s'escriu un correu electrònic. Et deixaré l'enllaç directe a la descripció del vídeo. Per cert, si el que busques és informació detallada sobre com s'escriu un correu formal, un correu personal o un de professional, per exemple, tinc recursos per a tot. També els trobaràs a la descripció. Ara sí, comencem! Molt bé, ja estic compartint pantalla. Aquí tenim la guia per escriure correus electrònics, que és l'article del blog en què em basaré per mostrar-vos els exemples de correu formal, amb un grau més alt, amb un grau mitjà i de correu col·loquial també. Aquí tenim la taula de contingut i si us hi fixeu, a la part del mig hi ha com s'escriu un correu electrònic formal amb exemple de formal, grau de formalitat mitjà i després aquí com s'escriu un correu col·loquial. Aquesta és la part que veurem avui. I faig clic per anar-hi directament. Comencem amb el correu formal. Quines característiques té un correu formal i en què es diferencia d'altres graus de formalitat? Vegem-ho. Aquí vull que et fixes en les parts que estan ressaltades en groc, d'acord? Per exemple, tenim la salutació, benvolgut senyor Grau, i el comiat al final de tot, atentament, que són fórmules de salutació i comiat típiques de correus formals que faríem servir amb persones a qui no coneixem bé, que tenen un càrrec alt, persones amb qui no tenim confiança, d'acord? En canvi, si coneixem la persona una miqueta més, però igualment tenim una relació professional amb el destinatari del correu, podem fer servir un to una miqueta més rebaixat. Per exemple, aquí tenim un grau de formalitat mitjà. Hola Àlex, gràcies per endavant i salutacions. No és tan formal com benvolgut senyor Grau, ni atentament, però igualment mantenim un to cordial i respectuós. És una salutació neutra, no?, amb un grau de formalitat mitjà. I què passaria si, per exemple, parléssim amb un amic? El podríem saludar amb un «Ei!» o amb un «Hola!» i ens podríem acomiadar amb fórmules també molt properes, com per exemple un petonàs, que és un comiat col·loquial molt proper, es fa servir un augmentatiu en comptes de petó, petonàs. És un llenguatge que només podem fer servir amb algú amb qui tenim molta més confiança. Es veu la diferència, no? Llavors, tornem al correu formal i analitzem 4 aspectes més perquè veges en què es diferencia dels altres 2 tipus. A banda de la salutació i el comiat, que són formals, també tenim altres expressions que són una miqueta més elaborades, no són tan directes com si escriguéssim un correu a un amic. Per exemple, em plau de comunicar-vos, us recordo que cal que ens feu arribar, us demano que em trameteu tal cosa, no dubteu a contactar amb mi. El vocabulari, el to i la fraseologia són adequats a la situació comunicativa, que en aquest cas és formal. A més, a la part del final, a la signatura, tenim el nom i el cognom de la persona que escriu, també tenim el seu càrrec i l'organisme al qual representa, en aquest cas l'associació Artis. Aquestes són algunes de les característiques d'un correu amb un grau de formalitat alt. Aquí tens l'anàlisi que acabo de fer ara al vídeo, el tens per escrit a la guia que et mostro. Vegem ara el següent correu que tenia un grau de formalitat mitjà. Quines característiques té este correu a banda de la salutació i el comiat que ja els hem vist? Per exemple, aquí el tractament és de tu. El correu anterior era de vos. Si t'hi fixes, em plau de comunicar-vos, us recordo, us demano. Aquí el to està una miqueta rebaixat, són 2 persones que treballen juntes i es coneixen, per tant, no es tracten amb un grau de formalitat tan alt, però tot i això, el correu té un to mitjà, no? Per això fem servir t'escric per demanar-te, en comptes de us escric per demanar-vos.
També es fa servir digues-me en comptes de l'opció més informal, que seria digue'm, no? que fem servir habitualment quan parlem en català. Podria dir digue'm perfectament si li volguéssim donar un to encara més informal, però en aquest cas posa digues-me. Tenim la salutació neutra, com hem comentat abans, i de nou, nom i cognom, càrrec i organisme, entitat, empresa. Molt bé, anem ara al correu col·loquial. Quines característiques té este correu? Quan el faríem servir? Quan parléssim amb algú amb qui tenim moltíssima confiança, pot ser un familiar o un amic. En este cas és un correu entre dos amics. La salutació, com hem vist, és molt informal. Quines característiques té esta salutació col·loquial? Per exemple, l'allargament vocàlic. Ei, fa servir més d'una i. També l'ús de més d'un signe d'exclamació. Habitualment posem una exclamació i prou, però aquí, com que és un correu col·loquial, ens ho podem permetre, no? D'altra banda, comença el correu amb un to molt conversacional, no? Com si estigués parlant en comptes d'escrivint. Per exemple, diu: escolta, dissabte hem quedat amb la colla. Este escolta és molt típic de la llengua oral. Fa servir diminutius, com per exemple platgeta. També fa servir emojis, com estos que veiem aquí, que en un correu formal no utilitzaríem. A més, utilitza símbols per representar paraules, per escurçar-les. Per exemple, tenim aquí la Q, no? Per substituir el què, PQ per substituir el per què, o la X per dir per. I aquí sí que tenim un digue'm en comptes de digues-me, perquè en un correu tan col·loquial no tindria sentit fer servir l'opció formal. I per acabar, com dèiem abans, l'ús d'un augmentatiu i un comiat molt proper, un petonàs. Això és tot. Espero que hagis entès la diferència entre els diferents graus de formalitat i que els exemples dels correus que t'he preparat al blog t'ajuden a entendre millor aquestes característiques. Si t'ha agradat el vídeo, et recordo que en tinc uns quants més sobre el correu electrònic que també et poden ser molt útils. Els trobaràs tots a la descripció. Ens veiem al pròxim vídeo.